L'Ajuntament de Figueres demana la col·laboració ciutadana per impedir que el mosquit tigre pugui instal·lar-se a la ciutat. S'hi han detectat larves i és ara, el mes de setembre, quan els especialistes consideren que cal extremar les precaucions. La zona de l'estació de tren és un dels punts de risc. S'hi està actuant des de l'any 2009. Un altre és el cementiri. De tenir una estació de tren que és final de trajecte, amb la qual cosa vol dir que els combois que arriben de les zones de producció de mosquit tigre queden moltes vegades parats a casa nostra i amb els portals oberts, que permet l'entrada i sortida d'aquests bitxos. I dic bitxos perquè és un mosquit invasor, molt difícil de controlar, té una estratègia en quant a la seva reproducció de depositar ous en diferents llocs, de manera que si li trobes un lloc ell en té un altre que també te'ls ha posat. Els cementiris són dels llocs que tenen un potencial en quant a la cria de mosquit tigre més elevat per metre quadrat, perquè és el lloc on hi ha l'acúmul d'aigua en petits recipients més alt. I si ens entra al cementiri de Figueres, teniu al costat un tanatori i vehicles que venen de tota la comarca i se'n van cap als seus pobles per les necessitats aquestes quan hi ha la pèrdua d'un familiar, amb la qual serà un punt, si ens colonitza per allà, estratègic, perquè després la colonització a la resta de la comarca sigui d'una forma molt ràpida. El mosquit tigre és una espècie invasora procedent d'Àsia. És de mida petita i de color negre i ratllat de blanc. Per prevenir la seva arribada cal evitar les acumulacions d'aigua. Com evitar els petits punts d'acumulació d'aigua, i no són pas els estanys naturals ni les rieres naturals, sinó són els petits punts artificials, atuells per acumular aigua, bidons que agafem en els horts per tenir l'aigua de pluja per les nostres plantes. Tot això haurem de tenir cura de mantenir-ho tapat hermèticament, no? O, si més no, eliminar-ho quan no té cap necessitat d'estar. Un carretó en un jardí posat d'una forma normal no està bé. Hauríem de posar-lo dret perquè no acumulés aigua dins del seu recipient o receptacle de càrrega, no? Però des de l'Ajuntament el que sí que farem és, nosaltres ja en zones que són de l'Ajuntament ja hem fet actuacions, com per exemple de treure tots els bassals d'aigua, i ara notificarem a les propietats privades a zones de Figueres, sobretot la zona de l'estació, que és un lloc on amb els trens és un lloc molt fàcil que el mosquit entri. La campanya de prevenció consta del repartiment de quadríptics en 6 llengües, a més d'espots de televisió, cinema i ràdio. També s'ha arribat a les escoles per tal d'ensenyar a detectar les larves del mosquit.